La ciutat d'Eivissa ja disposa de 24 desfibriladors a diferents barris de la ciutat. Ara és una més dins les reconegudes com a cardioprotegides. Però per a la seva aplicació real fan falta ciutadans que coneixin el funcionament del protocol d'actuació. Entrelazamos los dedos, brazos rectos, y ahora que estamos así nos inclinamos para estar encima de la víctima. Y comprimimos, dejamos caer nuestro peso. L'Ajuntament d'Eivissa ha organitzat una jornada formativa perquè qualsevol persona pugui practicar maniobres de reanimació i l'ús de desfibriladors. La supervivència en patologies cardíaques depèn d'una actuació ràpida al moment. Parades cardíacas en España hay 30.000. De hecho, es la principal causa de muerte y de ellas ahora mismo sobrevive entre el 5 y el 7%. Porque no hay desfibriladores como aquí, como en Eivissa, en el resto de España, pues se están implantando, cada consejería de sanidad lo está implantando, pero si se implantaran más desfibriladores de uso público y se formara a los ciudadanos, pasaríamos de un 5 hasta un 75% de supervivencia. La ciutadania apareix cada vegada més conscient que l'actuació en aquests casos és cosa de tots. Importantíssim. Et pots trobar en qualsevol moment en una situació pràcticament de poder salvar la vida a una persona. No, como a mí me ha pasado, como he encontrado accidentes y claro, es bueno tener un poco de presencia en este tema. Me parece genial que estén haciendo esto, porque hay un montón de personas que no saben hacerlo y esto puede salvar un montón de vidas. L'Ajuntament d'Eivissa ha instal·lat 12 nous desfibriladors a través de l'empresa Biomed, a places, punts turístics i instal·lacions esportives, entre d'altres llocs.